Hola, ¿qué tal? Anem a explicar las divisiones en decimales. Muy fácil, tenemos tres casos. El primer caso es cuando tenemos el decimal amb el divisor, como es aquest cas. Lo único que hemos de hacer aquí es contar cuántos decimales tenemos darrere, cuántos decimales tenemos, es decir, cuántos nombres tenemos darrere de la coma. En aquest cas tenemos només un, el 4. Entonces, ¿qué hacemos? Esborrem la coma y posem tant ceros en el dividend com decimals teníem en el divisor. I ara, sense coma i amb aquest zero, fem la nostra divisió de la manera convencional que la sabem fer. Que tenim dos decimals, posem dos ceros. Traiem la coma i fem la nostra divisió. Molt fàcil. El segon cas és quan tenim la coma en el dividend. En aquest cas, comencem, o sigui, no toquem aquesta coma, y hacemos la división de manera normal, como la sabemos hacer. Y tendremos en cuenta esta coma cuando bajemos al primer decimal. En aquest caso, lo único que hay, que es el 7. ¿Sí? Entonces, hacemos la nuestra división. El divisor es el 24, son dos cifras. En principio, agafem dos, 38. Como que 38 es más grande que 24, pueden hacer la división perfectamente. Así que para 1, 1 para 4 es 4, a 8, 4. 1 per 2, 2, a 3, 1. I ara baixem al 7. Com que el 7 és el primer decimal, és a dir, que aquí tenim la coma, al baixar el 7, posem aquí la coma. I ja tenim la nostra coma en el nostre, divisor. I continuem, eh? Com sabem, tapem aquest, tapem aquesta xifra d'aquí també, 14 dividit entre 2 seria a 7, con que seguramente nos pasaremos, siempre hacen un de menys, hacemos el 6, 6 por 4, 24, a 27, 3, de 27 portem 2, 6 por 2, 12, y 2, 14, 14, 0. Y con que ya estén en decimals, en el quotient, podemos baixar directamente un 0, ¿vale? Si volem fer la división en dos decimals, 30 entre 24, en sí que para 1, 1 por 4 es 4, a 10, 6, portem 1, 1 por 2, 2, y 1 3, a 3, 0. Y ya tenemos la nuestra división feta. Como veieu, no tiene cap tipus de dificultad, només hem d'anar en compte quan baixem aquest decimal, el primer decimal que está darrere de la coma. En aquel momento posem la coma en el nuestro quotient y ya la tenemos aquí colocada. L'únic cas una mica més complicat és quan tenim comes, quan tenim decimals en el numerador i en el, divisor també. Per exemple, posem aquí una coma i posarem aquí una coma. En el cas de que tenim comes en el numerador i en el divisor, el que hem de fer és restar, buscar la diferència entre la quantitat de decimals que tenim en un lloc i la que tenim en un altre. És a dir, si aquí tenim dos decimals i aquí tenim un, en aquest d'aquí n'hi ha un més, sí? Doncs l'únic que hem de fer és posar aquí un 0 i traiem aquesta coma, i ja podem fer la nostra divisió pel mètode convencional. En aquest cas, una divisió de tres xifres, que per 1, 1 per 0 és 0, a 7, 7, 1 per 4 és 4, a 8, 4, i 1 per 2, 2, a 3, 1. Posem la coma, baixem el 0 i continuem. Tapem en aquest cas 2 i 2, seria per 6, 6 per 0 és 0, a 0, 0, 6 per 4, 24, 27, 3, de 27 portem 2, 6 per 2, 12, i 2, 14, 14, 0, baixem un 0, i aquí ens queda 1. 1 per 0 és 0, a 0, 0, 1 per 4, 4, a 10, 6, de 10 portem 1, 1 per 2, 2, a 3, 1. No, 1 per 4 és 4, a 10, 6, i de 10 portem 1, 1 per 2, 2, més una que teníem, 3, a 3,
7. D'acord? Anem a posar un altre exemple, eh? En aquest cas, bueno. En aquest exemple tenim en el divisor 3 decimals i en el dividend en tenim 1, és a dir que tenim 2 més aquí. Com que tenim 2 més aquí, simplement posem 2 zeros i traiem les nostres comes i fem la divisió, com sabem, pel mètode tradicional. En aquest cas seria una divisió de 4 xifres, vale? Però ja està, eh? Fem la nostra divisió i ja ens quedarà en decimals, vale? Si voleu la fem, vale? Hauríem d'agafar 4 xifres, com que és més gran que el divisor, el podem fer, surt a 1, es veu bastant clarament, 1 per 6 és 6, a 10, 4, de 10 portem 1, 1 per 5, 5, més 1, 6, a 11, van 5, d'11 portem 1, 1 per 4 és 4, i una que portaven 5, a 8, 3, i 1 per 3, 3, a 3, 7. Baixem el 0, vale? I continuem la nostra divisió. Surt a 1 també, 1 per 6, 6, a 10, 4, i de 10 portem 1, 1 per 5, 5, i 1, 6, a 4, a 14, perdó, 8, de 14 portem 1, 1 per 4 és 4 i 1 a 5, a 5, 0 i 1 per 3, 3, a 3, 0 i aquí estaria acabada. És que volem un decimal? Posem un decimal, posem una coma aquí, baixem un 0, com que encara és més petit que el divisor, aquí ja aniria un 0, baixaríem un altre 0 i aquí ens hi queda 2. 2 per 6, 12, a 20, 8, de 20 portem 2, 2 per 5, 10, i 2, 12, a 20, 8, de 20 portem 2, 2 per 4, 8, i 2, 10, a 14, 4, de 14 portem 1, 2 per 3, 6, i 1, 7, a 8, 1, i ja està, acabat. No és difícil, al contrari, és molt fàcil, només hem de tenir clar com hem d'actuar quan tenim decimals, bé en el divisor, bé en el dividend o en tots dos llocs, vale? Aplicar el que ja coneixem i fer la nostra divisió de manera normal. Si teniu problemes a l'hora de fer les divisions, repasseu aquelles lliçons en les quals tractem com dividir per dues xifres, per tres i fins i tot per quatre, d'acord? Doncs espero que us hagi anat molt bé la videolliçó i endavant!